Després d'un any de govern, de molts esforços i sacrificis, de l'aprovació d'un pla d'ajust, de l'inici de la liquidació de l'empresa pública i iniciatives públiques de Gandia, del pla econòmic financer, de la remissió dels comptes municipals guardats als calaixos, de la liquidació del pressupost passat, del cèlebrement prorrogat, de l'anàlisi de la situació de guerra en què ens trobaven les arques municipals, de la teràpia amb col·lectius i associacions, de la pedagogia per explicar què havia passat amb els diners públics, per què actuaven prenent decisions dures i en conseqüència. Després de tot això, arriba un dia que durarà anys. Per primera vegada en 5 anys, el plenari de l'Ajuntament de Gandia celebra una sessió per aprovar uns pressupostos legals per a la nostra ciutat. Per primera vegada en 5 anys, este plenari somet a la consideració dels regidors i regidores un document realista amb ingressos realistes i partides de despeses adaptades als temps en què hem hagut de treballar este document i a la situació de les arques que vostès coneixen perquè vostès deixaren. Per primera vegada, en 5 anys també, ho fem amb aportacions constructives en la fase d'esmenes que permeten aportar i enriquir este document tan important per al bategar d'esta institució, però també per a la vida de tanta gent, aportant i construint en este temps de manca de diàleg, fent valdre la paraula i l'acord que s'han encarregat de manosejar, fent valdre el treball callat i l'esforç, l'honestedat i l'empatia amb la solució al drama. Qui ha volgut ha estat, qui ha desitjat construir i aportar ha pogut fer-ho, amb temps per a considerar els números i la seva lletra menuda, amb la sensació de poder treballar sense constrenyiment i no amb la sensació d'inutilitat i menyspreu dels darrers anys. Avui, a la fi, presentem el document d'un dia que durarà anys, perquè el fem valdre tornant a convertir-lo en legal, perquè el fem útil aportant-li sensatesa i perquè, sent realistes, quadrem les prioritats amb la despesa, els compromisos de pagament amb la vida i el ritme de la ciutat, fent valdre allò que més i major economia genera, el principi de pagar el que es deu, la certesa de redreçar amb ells el camí de la recuperació econòmica. Però no hi ha fets reals sense valors, sense intangibles que també estan darrere dels números. Per això, la recuperació de l'honestedat i la generació de la confiança són els primers i els imprescindibles compromisos units a l'execució d'este document. Els pressupostos que presentem avui reflexen el treball de tot un any, que he explicat cronològicament i que venia d'una desfeta econòmica i moral d'un ajuntament que era també de tota una ciutat. Iniciàvem aleshores un camí cap a la decència, la responsabilitat i la bona gestió econòmica. Amb la planificació pressupostària i la guia del pla d'ajust fins al 2032, estos pressupostos per a enguany són legals, realistes, responsables, igualitaris, reductors del deute i generadors d'economia, treball i certesa de compliment dels pagaments. Són legals després de 3 anys de pressupostos il·legals, perquè ja inclouen l'obligatorietat de pagar els bancs, no contemplada abans. S'ha acabat el temps de fals Robin Hood, que deia que no pagava bancs per pagar a les persones, i no pagava ni bancs ni persones. El jo convide però tu pagues és una filosofia que ens ha costat massa cara. L'ajust i l'emergència no detindran la ciutat. Són realistes perquè es basen estrictament en els ingressos que rebem i en la consignació correcta de les despeses que hem d'afrontar. No hi haurà cànons impossibles que acabaven sent incobrables, ni ingressos exageradament unflats per acabar quadrant els comptes, ni disminuirem intencionadament les despeses. S'ha acabat el deute, s'ha acabat l'enxufisme, s'ha acabat el no pagar cap contracte bàsica. Punt final a tot això. I van a vindre els sacrificis, però també els resultats. Són conscients que després de la festa la ressaca ha sigut dura, però que en eixa responsabilitat compartida, amb els pressupostos més difícils que podíem fer, garantim que Gandia i els gandians tinguin l'oportunitat que es mereixen. Són responsables, marquen les prioritats i, el més important, són igualitaris. Ens permeten mantindre la qualitat dels serveis públics i els esforços realitzats es compensen gràcies al suport que després de moltes negociacions hem fet amb altres administracions públiques. Mantenim així tots els serveis públics essencials i de dignitat. L'ajust i l'emergència no ens detindran. Prescindim del que cal prescindir, el que no és estrictament necessari no està. Reduïm dràsticament partides com comunicació, protocol i alcaldia. Baixen totes les despeses prescindibles, però mantenim els drets bàsics de la gent i dels sectors importants de la ciutat. Marquem les prioritats, garantint els serveis públics, els llocs de treball i que les ajudes socials no correguen perill. Per això pugen algunes de les partides que, segons els nostres valors, són importants. I són igualitaris perquè tractaran per igual a tots els proveïdors, col·lectius, entitats i barris. El poc que ens van a deixar repartit equitativament. Cada cèntim invertit en la vida dels gandians. I com no, serveixen per reduir deute, perquè podem dir que deixarem el consistori amb menys deute comercial i bancari del que trobarem. Serem el primer govern que farà això possible. Es genera aquest superàvit per pagar deute comercial, perquè pagar i generar economia són la millor forma de fer moure la nostra ciutat. Ho hem dit i ho hem fet des del primer minut de la legislatura.
El pressupost fa efectiu el nostre programa de govern, però afegeix una certesa entre tantes incerteses. Esta ciutat té viabilitat i estem convençuts que amb este document té també futur. Obri cometes. Estes dades i moltes altres que aniran eixint posen clarament de manifest que ací ja no caben tiretes ni pegats i que, per tant, ho assumim tots els ací presents la nostra quota de responsabilitat i valentia, aplicant una economia de xoc que ens permet afrontar uns ingressos suficients per a fer front a les despeses, més l'amortització dels deutes i plans de pagament, o els assegure que este govern, per damunt dels interessos de partit i del bé de l'interès general, actuarà amb totes les conseqüències per evitar el col·lapse i la fallida. Estes paraules no són meues. Són del senyor Guillermo Barber en aprovar el primer pressupost del Partit Popular al plenari del 29 de març de 2012 enmig d'una vaga general. Si avui tingueren trellat, farien d'aquella mentida esta veritat d'avui, perquè no han estat capaços d'aportar una sola solució al seu desastre en un any, perquè no han assumit que esta és la ressaca del coste cero, que no va ser una altra cosa que molts zeros darrere amb massa cost per a la vida de la resta dels gandians i que això s'ha acabat ja, perquè no han estat capaços de construir en cap matèria ni d'oferir una mà estesa a este govern de la municipal. No estimen la ciutat a la que arruïnaren, sols estimaven a vostès mateixos i a les glòries que els retien. Avui acaba la vaga general que en matèria d'economia va asfixiar la seva legislatura i que amenaçava d'asfixiar la vida de tanta gent. Avui comença el futur que estem convençuts que té la ciutat. I si em permeten, acaba eixa pàgina on tot estava escrit i on sols faltava subratllar en negre com en un borró de llàgrima o de dolor. Comença una altra pàgina on tot està per escriure. I a nosaltres, que ens correspon el traç i el gruix d'eixa tinta, ens correspon dir que hi ha futur, que podem escriure encara les millors línies d'esta ciutat, perquè de les pitjors coses que ens han deixat també podem extraure la convicció de que les millors estan per fer i que hem de fer que passen. Tant de bo puguem contribuir, a més, que en eixe futur ningú quede enrere, al marge o no figure en la redacció d'eixes línies. Gràcies.